Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Minut de silenci a Gandia per a condemnar l'assassinat masclista produït al Sida. Arribada de la volta ciclista a Oliva. La Corporació Municipal de Gandia, amb el seu alcalde al capdavant, José Manuel Prieto, ha realitzat una concentració a les portes de l'Ajuntament com a minut de silenci per a condemnar el nou assassinat masclista que s'ha produït al Sida. D'esta forma, Gandia, una vegada més, ha manifestat el seu rebuig, en este cas per un succés en el qual es trobava el cadàver d'una dona retinguda pel seu exmarit, un policia retirat que també es trobava en l'habitatge. Una de les joies principals de Gandia, com és el castell de Baidén, podria tornar a traure a la llum noves troballes arqueològiques a partir d'octubre. L'arqueòleg municipal Joan Negre ha indicat que en breu disposaran de l'autorització de la Unitat d'Inspecció de Patrimoni per a començar amb els treballs. Hem parlat amb la conselleria, amb la Unitat d'Inspecció, i ens diuen que està ja a punt d'arribar perquè ja han fet l'informe de la nostra proposta d'actuació i que estava tot correcte i que pront arribarà l'actuació. Així que suposa que finals de setembre, principis d'octubre, començarem a excavar de nou en el castell de Baidén, com tots els anys. En concret, l'actuació que s'iniciarà en Baidén pretén traure a la llum restes de la zona de magatzems, al sud de la casaba d'esta fortalesa musulmana, a més de consolidar estructures sobre les quals ja s'ha intervingut prèviament. El projecte d'enguany en el castell de Baidén consistia en finalitzar la zona de magatzems al sud de l'Alcassaba, del recinte superior, i consolidar les estructures que vam excavar ja durant l'any passat. Els projectes sempre els organitzem de la mateixa manera, excavació i posteriorment consolidació, per a que res es quede desprotegit. El grup municipal del Partit Popular de Gandia sol·licita al govern local a que torni a realitzar-se el tractament antilliscant en les vies principals del centre històric per considerar-la una intervenció necessària i urgent. La regidora i representant del Partit Popular en la Junta de Districte del Centre Històric, Marc Beltrán, ha explicat que va ser el govern del Partit Popular qui va dur a terme el primer i únic tractament en l'any 2013, ja que era una reclamació de vianants i comerços del carrer Major, per evitar així caigudes i relliscades que sofrien a diari i sobretot en els moments de pluja. El CDT de Gandia programa cursos gratuïts a partir del mes de setembre. Es tracta de formacions d'especialització professional en hostaleria i turisme i s'impartiran al llarg de l'últim quadrimestre de l'any. Es tracta de cursos intensius que duren només uns dies o altres més extensos que ofereixen una formació més àmplia. La programació completa es pot consultar en la web del CDT, en el domini de Turisme Comunitat Valenciana, on es detalla tota la formació que ofereix el CDT de Gandia i també la resta de centres repartits per tota la Comunitat Valenciana. L'oferta és molt variada, amb un total de 14 cursos diferents que abasten matèries com els bàsics de la manipulació d'aliments, higiene, operacions bàsiques de pastisseria o, per exemple, un de torrons artesans. Després també es programen altres més específics, com podria ser un de vins espumosos o fins i tot un de TikTok per a restaurants i empreses turístiques. Recorden que els cursos són gratuïts. El grup municipal del Partit Popular de Gandia ha sol·licitat la convocatòria de la Comissió Informativa de Cultura per a tractar la Fira i Festes 2023 de Gandia.
La regidora popular delegada de Cultura, Escena Urbana i Política Festiva, Mar Beltrán, ha insistit que com a grup municipal els haguera agradat aportar noves idees i propostes en aquesta nova edició de les festes patronals. Beltrán apunta que estan capacitats per a donar valor a la Fira i Festes i que els haguera agradat que s'hagueren valorat i sumat les idees dels populars a la programació. Per als populars no és de rebut que any rere any la resta de formacions polítiques s'assabenten pels mitjans de comunicació de la programació organitzada per a les festes de Gandia. Ens n'anem a Oliva, i és que les obres que s'estan realitzant perquè aquesta ciutat disposa d'un nou centre de salut en la zona de Sant Francesc han estat objecte d'una reunió entre la nova alcaldessa, la representant de Projecte Oliva, Yolanda Pastor, en este cas també amb representants de la Conselleria de Sanitat. Esta primera reunió amb els responsables d'escometre les obres d'esta infraestructura sanitària, molt necessàries per a la barriada de Sant Francesc, mostra la bona predisposició perquè els treballs es desenvolupen sense complicacions, com ha reconegut la màxima autoritat d'Oliva, Yolanda Pastor. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La Vuelta arriba avui a la comarca de la Safor després de passar per diferents municipis, per Xeraco, per Daimús, per Gandia, per Guardamar, arriba fins a Oliva, on tindrà lloc la meta de la setena etapa d'esta Vuelta 2023. L'ambientació i l'expectació és, com no podia ser d'una altra forma espectacular, tot el món està així en Oliva esperant que arriben els primers ciclistes d'esta setena etapa de la Vuelta a Espanya. Il·lusió, ganes, ambient de festa i sobretot participació d'una ciutadania que ha obert les portes d'Oliva a tots aquells que han volgut arrimar-se i viure amb la Vuelta tot el que es pot viure a Oliva. Gastronomia, turisme, patrimoni, platges, però sobretot un ambient espectacular que ha fet d'Oliva ser seu d'una de les millors etapes, sense dubte, de tota esta Vuelta 2023. I és que des de diferents punts de tota Espanya han arribat a Oliva per a veure l'arribada a meta de la setena etapa de la Vuelta, a més d'infinits mitjans de comunicació locals, autonòmics, nacionals i també internacionals que han portat el nom i la imatge d'Oliva a tots els punts del nostre planeta Terra. Així ho veu també l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor. Bueno, jo crec que avui Oliva viu un dia històric a nivell turístic, a nivell esportiu, i no hi ha més que veure com està el carrer de gom a gom i la gran participació, i sobretot que la gent ha tingut molt clar de primer moment que tenia que recolzar aquesta prova, aquesta línia de meta, i per tant jo crec que la gent està contenta, satisfeta, tots han participat per a que siga això una realitat i l'esforç té la seva recompensa, i la recompensa és veure l'alegria i els carrers plens i la gent disfrutant, perquè si avui és un èxit és l'èxit de tota la ciutat d'Oliva. També pues, Omar Fraile, que fue ahora que estamos aquí en la Cumbre Valenciana, que ha fet España la Lucía, está la firma para tirar ahora de su raíz, porque no tendría que con la compañía ya, de que no animar, los momentos fríos a la llegada de nuestro super. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.